Us donem la benvinguda al Districte 21. Avui començarem amb música perquè arriba la 31a Mostra de Jazz de Tortosa. Continuarem amb molta festa perquè arriben les esperades Festes de Roquetes, enguany amb més pubilles i hereus que mai. També parlarem de les activitats de Tortosa Orgullosa en motiu del 28 de juny, el Dia de l'Orgull LGTBIQ+. I acabarem amb un grup de heavy metal, Auto de Fe, que este mes de juny han estrenat el seu primer single. No us el podeu perdre. Donar visibilitat al paper de la dona al món de la música. Aquest és l'objectiu de la 31a Mostra de Jazz de Tortosa d'enguany, que comptarà amb diferents espectacles del 28 de juny al 13 de juliol. Avui en parlem amb el nou director de la mostra, Albert Ormazábal, i la regidora de Cultura de Tortosa, Mar Lleixa. Què tal? Com esteu? Hola, molt bé. Hola. Sí. Així per posar en context, no és el primer cop que dirigeixes la Mostra de Jazz de Tortosa, no? Com ha anat l'experiència? Com a director és la meva primera vegada, sí, de fet, porto la mostra des de 20 anys. Vull dir, no em resulta... No ha sigut un canvi tan gran, no? No ha sigut dràstic, no. El que sí que és veritat és que tot el que seria atenció més a mitjans i la part més institucional, pues sí, en aquesta no estava tan acostumat, però bé, no? On sortirem? I tant, i tant. En el teu cas, Marc, com a regidora, ha sigut ja el segon any, no? Sí. Ja, no és la novetat. No, ara ho pensava, dic, mira, veus, ja no és el primer, ja no és el primer any. L'any passat tot era nou per a mi, però bueno, Albert ja s'ho coneix perfectament. Mm-hmm. Llavors també, no?, saps una miqueta, no?, el que comporta una mica. Sí. A més, la mostra d'enguany, no?, com hem comentat, doncs ara en valor el paper de la dona en la música, no? De quina manera ho farà? Bueno, jo també agrair-li, ja els hi vaig dir quan ho vam pensar, perquè moltes vegades el paper de la dona, jo que sempre diem, no?, que està invisibilitzat i també al món del jazz, a la cultura, uh-huh, també passa, i ja des del propi cartell, que veig que sí. Albert, uh-huh, ja ve aquí, no? Albert lo porta a posar. Lo porta a posar, que el cartell ja és, el simbolitza, no?, i per tant el poder posar en valor i reivindicar el paper de la dona i també en el cartell, que això segur que ho explicarà millor Albert que jo, pues és molt d'agrair, i també ho vam dir al seu moment, però també evidentment són, sempre ho diem, polítiques transversals i que les creem i les fem des de tots els àmbits, o si no, sembla que fessin bolets, que no és el que volem fer. Mm-hmm. Justament, no, parlant del cartell, ja que el portes a la samarreta, no?, es pot observar, no?, una dona tocant el contrabaix, no? S'ha escollit per algun motiu en concret, que sigui un contrabaix o...? No, així tot va ser una mica premonitori del que ens venia a la mostra, no? Però sí, el paper de la dona s'ha volgut... Cada any la mostra ofereix com un petit homenatge a alguna figura, i en aquest cas és a moltes figures que, com diu la Mar, han estat molts d'anys invisibilitzades, i pensem que més que un homenatge és un agraïment al paper de les dones a la música i al jazz, en concret. Hem tingut en compte per a fer este petit homenatge des de la programació, ja veureu que tota la programació sempre volta entorn a la figura de la dona, però, per exemple, en el cartell, una de les coses que vam demanar no era una condició sine qua non, però sí era que fes una picadeta d'ull, una guinyadeta al paper de les dones. I, curiosament, pues, bueno, va sortir com a guanyador aquest cartell, que l'ha fet una dona de Castelló, i que, a més, ens dona una idea del que ens ve a la mostra. Sí. Uh-huh. Que, a més, no tot arrencarà, no?, també amb la música, podríem dir, d'una dona, sí, que serà de l'escola de gospel, no?, que homenatjarà la professora de música Paquita Àngelats. Àngelats, no? Sí, sí. Com vam estar mirant una persona que feia un homenatge, una dona, Terres de l'Ebre, música, va ser molt fàcil trobar-ho. Hi ha molta gent, però en aquest cas la Paquita ha sigut un referent dintre dels professors actuals de música, del món de la música de grau superior, sempre ha estat Paquita Àngelats. A més, fa 10 anys va morir, avui, bueno, aquest any compliria 100 anys, i, com no, els seus fills formen part del grup del Cor Flúmine, i crec que serà un dia, pues, molt bonic, sí, per supost.
Bueno, sí, ja ho ha comentat, no, Albert, i el poder també pues, fer aquest reconeixement, que al final els reconeixements de vegades els fas evidentment a una persona, però va més enllà, no, de la persona, va pues, per totes aquestes dones que també han fet tantes i tantes coses, o en aquest cas la seva contribució dins del món de la música, i en aquest cas concret del jazz, o ella, no, que era, com ho dia, la mestra de molts dels... de cantants, no? I de actuals, i que és la forma de fer este petit homenatge, petit però sentit homenatge, i és una molt bona manera, crec, de començar i de fer este concert inaugural també a un lloc emblemàtic, no? El Casal Tortosí. Sí, sí, sí. Clar, a més, els espais, no? Són diferents, depèn de cada mostra, no? S'has escollit amb algun criteri en concret? Bueno, aquest any, bueno, cada any s'escollís. Evidentment, l'auditori seria l'espai que reuneix la facilitat, la comoditat i les necessitats tècniques, no? Però bueno, estem al juliol, Tortosa és molt bonica, i com portar la música fora és molt xulo. El Cor Flumin està íntimament lligat al Casal Tortosí, per això vam triar el Casal Tortosí, i bueno, hi ha una sèrie d'espais que bueno, comentarà la Mar, si clar, vol. Tenim la sort de que a Tortosa tenim un patrimoni molt ric, i tenim espais que són escenaris naturals que realment potser nosaltres no els hi donem tot el valor que tenen perquè estem molt acostumats a veure'ls, no? Però quan ve gent de fora o realment són impressionants, i alguns d'ells, a mi em passa personalment que cada vegada que hi vaig, ficaré l'exemple, m'és igual, de la plaça de Catedral o la plaça de l'Absis, ara en les Noves Vistes, que sempre ha sigut un lloc que impressiona i no deixa d'impressionar, i per tant també està molt bé, no?, que poguéssim obrir també tota la mostra de jazz, que a més ja tradicionalment ha sigut una mostra també molt de carrer, en la participació segur que ara en parlarem, sí, del món de la restauració que s'hi volca, i que per tant, i també entenc, no?, i sempre entenem pues, que perquè a vegades dius més de carrer, no?, però has de buscar també l'equilibri, perquè alguns concerts sí que requereixen pues, el que comentava Albert, no?, estar a l'auditori en totes les característiques, un auditori que ens està esperant a que sigui la mostra de jazz per a tancar-la, però jo també ho dic, no?, és una oportunitat d'acostumar-nos a tots aquests espais de la ciutat que tinguin també aquesta vida cultural, i que la mostra de jazz també els fa protagonistes, pues, com diem, no?, la plaça de la Catedral, la plaça de l'Absis i, evidentment, el Casal Tortosí, que començarem allí el divendres. No? Moltes vegades ens donem compte del valor i la bellesa d'aquests espais només al contactar, en el meu cas ha sigut curiós, contactar amb el músic, passar-los les imatges i els tècnics, i diuen, ostres, tu, dic, això serà xulíssim, això serà preciós. Aquí actuarem nosaltres, no? Clar, clar. I, clar, per a nosaltres és pues, un lloc que moltes vegades vas de pas, no? No li acabes de donar importància. Però sí, hem de dependre, a donar-li valor al que tenim a casa. Sí. Doncs anem a donar-li valor sobretot a tots els espectacles que hi haurà, no? Per exemple, un dels plats forts serà el concert del valencià Vicent García, no? Què ens oferirà? Sí, bueno, Vicent García és una aposta dintre del món més jove, o sigui, nosaltres aquest any en la programació hem intentat això que m'agrada molt dir últimament, no? Però hi ha dues coses que volem aconseguir. Una és fer créixer la participació de la gent més jove, crear aquesta curiositat per la música, pel jazz, i l'altra seria superar la paraula jazz, no? La paraula jazz comporta té una connotació molt, molt, molt sèria, molt elegant, que molt positiva, però per una altra hi ha molta gent que el frena o li fa por, no? Pues hem d'aprendre que dintre del jazz hi ha moltes coses que no saps que són jazz i que segur que t'encanten. I el cas de Vicent García és un d'ells, no? És un noi molt jove, gira per tot el món, ha fet gira en Cory Wong, èlit del món de la guitarra, mig milió de seguidors a les xarxes, i és una cosa... Bueno, ja ho veureu, ja ho veureu. És una descàrrega d'energia, de notes, de joventut. Esperem que la gent s'ho passi, com a mínim, el bé que m'ho passo jo d'imaginar-me. També, no?, actuarà el cubà Paquito de Rivera, no? Sí.
Què consistirà una miqueta aquest concert? Bueno, Paquito de Rivera no necessita gaires presentacions, 14 Grammys té Paquito. Crec que és la tercera vegada que ve a Tortosa, és un enamorat de Tortosa, aquelles coses que a vegades no... Que bé, doncs l'hem d'aprofitar. Sí, a més, ve uns dies abans a Tortosa, o sigui... va dir, ostres, por supuesto, i tal, i bé, crec que és de 3 dies abans, i clar, evidentment passa desapercebut i no podem fer-ho molt públic a on estarà i com, però que és un enamorat de Tortosa i que en quan... Bueno, va ser dual, no?, però al moment de dir, Paquito, hombre, por supuesto, saps? I llavors ve en Pepe Rivero, un pianista, i l'Àngela Cervantes cantant, com no podia faltar una dona al front del grup. També hi ha una actuació que has descrit com un terratrèmol, no? Que és Nick West. Explica'm-nos una miqueta per què és un terratrèmol. Sí, jo és que parlo una mica com penso, ràpid, i a vegades no hi paro tant bé, però sí, es va quedar molt gravada la paraula terratrèmol quan vaig presentar-ho, però és que real, serà un terratrèmol. La Nick West és una música, un músic excel·lent, pionera dins del món del jazz i del funky, del món del baix, per això parlem del Cartell, una baixista, una contrabaixista, una persona que ha sigut pionera en moltes coses, però a més ha estat a escenaris en la banda de Prince, de Lenny Kravitz, ha tocat en Santana, ha produït en Los Millones, en John Mayer, vull dir, estaríem parlant de dir, buah, és èlit total, però a més està considerada una de les persones més influents dintre del món del baix per la revista Rolling Stone, llavors és una garantia, però és que quan veus les seues fotos, quan veus els seus vídeos, penses, buah, és que a més és una, ella en si ja és un espectacle visual, perquè porta uns vestits com a molt extravagants, plens de color, ella ompli l'escenari, és igual si fa 10 metres que en fa 20, ella l'ompli i és una descàrrega, un terratrèmol que esperem que dure dies de l'auditori, seguríssim, de funky i de música. Aquest concert, per tant, recomanadíssim, no? Sí, bueno, se'm fa difícil recomanar, és allò com en quin fill estimes més, no? Però sí, el ventall és ampli, Paquito seria el més clàssic, és una cosa imperdible, estem parlant d'una figura mundial dintre del món de la música i del jazz. Vincent, és que ja ho veureu, és que és una cosa assombrós. La Nick West serà una descàrrega de funky i així tota la resta de grups. Però sí, jo si m'hagués de quedar amb algú, no sé, no t'ho podria dir. Lo fiques en un compromís. Sí, però bueno, lo de la Nick apunta al top. Quants concerts hi ha a l'auditori? 5? Doncs el top 5. El top 5 de concerts. Sí, sí, sí. També en paral·lel, no?, en el marc de l'Espai Jazz Jove dels Països Catalans, s'han programat 35 concerts, no? Sí, no els he comptat. Sí que és veritat que vaig veure un titular, però sí, no els he comptat, però... Que et va assustar tu mateix. Clar, perquè no hi pares compte i dius, ostres, tu, 35 concerts, quina animalada, no? Però sí, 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 hi ha molts de concerts, molts. Hi hauria una mitja de 2-3 concerts al dia, per això el festival és tan llarg, perquè tota la restauració s'ha volcat en la mostra de jazz i, clar, no pots programar tots aquests restaurants, totes aquestes peticions en una setmana. Al final el que dic és que la mostra de jazz s'ha acabat fent a la mida i les necessitats del públic i de Tortosa en si, del públic tortosí. Però això també està molt bé, perquè jo crec que també s'ha sabut adaptar a la situació, a les necessitats, a el que demanen i també que la restauració s'hi hagi involucrat i que ja s'hagi creat aquesta sinergia i que, evidentment, al final, jo sempre ho dic, quan sumes multipliques. Sí, per suposo. I, no sé, jo crec que és com algo de les nits d'estiu, que tothom ja té el seu imaginari, esperant la mostra de jazz i ja queda esperant a sopar en no sé qui, no? Bueno, està molt bé. Quan estàs tan involucrat, aquestes coses, igual que quan passeges per Tortosa, no te'n dones compte, no? Però sí que és veritat que des de fora, bueno, per un costat t'ompli de bona energia, no? Pensar que la gent està esperant aquella setmana. Però sí, és veritat que la mostra ha tingut l'habilitat, no sé si sempre és premeditada, però sí d'anar-se adaptant, fins i tot en moments de Covid, de pandèmia, hem continuat en el festival, el vam treure totalment al carrer, sí, i al final se crea
un model de festival que funciona, que ja et dic, s'ha anat fent a la mida. I com funciona, se fa en il·lusió, i gent de casa, pues al final la gent s'apunta i la restauració i tota la gent que assistís, pues bé, ens ompli les nits durant 2 setmanes i 3 caps de setmana. Com heu dit abans, no, és una mica difícil, no, escollir grups, no, per com a destacats. Sí. Però, no, la dona que tancarà la mostra, no, que com hem dit abans, no, l'objectiu és donar visibilitat, no, a les dones en el món del jazz, en este cas, i serà una pianista, no, Meritxell Neddermann. I a més, aquest serà a l'absis de la catedral, no? Sí, més que el tancament, perquè no és el dia del tancament, crec que és un dia abans, però com a caps de cartell sí que seria l'últim. Està la Big Band, la Tortosa Big Band, que no pot faltar, i la Meritxell, que sí, seria, aquí sí que es suma tot, ja no només joventut, artista incipient, nova generació, sinó dona, però és que a més és que és multiinstrumentista, canta, germana de la Judit, però és que és no, ja ho veureu, crea un concert ple de climes i ambients, i clar, això, fer-ho a la plaça de l'Absis, vaja, segur, no tinc dubte que serà dels que la gent recordarà, seguríssim. Per tant, les expectatives d'enguany en aquesta mostra de jazz, no? De la manera en què ens ho has venut, la veritat és que les veig altes, no? Són altes, són altes. 31 edició, no? No són perquè sí, dona vèrtic, 31 anys fa vèrtic pensar-ho. De fet, ens hem fet... Bueno, jo m'he fet gran en el jazz, no? L'any passat ho dia el Javi Bertomeu, però és veritat, jo m'he fet gran en el jazz. Jo porto 20 i pico d'anys en el jazz i clar, i vas fent, i quan te'n dones compte mires atrás i dius, 31 anys, tu. Sí, sí, sí. Expectatives altíssimes, home, això serà la bomba. Bueno, jo sí que voldria, no?, convidar a tothom a que participe de Tortosa i de fora de Tortosa, perquè sempre ho diem, no?, que Tortosa ha de ser i és capital cultural de les Terres de l'Ebre i de més enllà, no? Ens ha passat en festivals que hem tingut ara i que veus gent que ve de tot arreu i que ja el té com algo assenyalat, i que per tant sap que això és cap de setmana o quan pugui, perquè ja la gent ja comença a fer vacances, doncs evidentment convida tothom, perquè el cartell i tot el que ja ha preparat és molt potent, i agrair-los la feina feta, perquè ara ve el fruit, no?, però s'està treballant tot l'any per ara poder xalar. Sí, sí. Ara quan comença la mostra, per a nosaltres ja es diu, ara ja està fet, perquè la feina és abans. A mi també m'agradaria agrair molt a totes les institucions, a l'Ajuntament de Tortosa, que porta 31 anys apostant per uns locos que van muntar una mostra de jazz. Agrair a moltes institucions. Per exemple, aquest any el concert de la Meritxell el fem gràcies també a l'ajuda de la Fundació Duran Martí, però no cal oblidar a tothom qui col·labora, des de petits, des dels restaurants, fins a aquell que se compra una entrada en 10 euros, ja ens està ajudant. Així que gràcies a tothom. Doncs així acabem l'entrevista. Moltes gràcies a tots dos per venir aquí al Districte 21. Esperem que vagi molt bé aquesta mostra de jazz. I tu ara, Marc, no marxis, que hem de parlar d'un altre acte de Tortosa d'aquest divendres, no? Així que, moltes gràcies. I nosaltres continuem al Districte 21 amb més propostes culturals. I continuem amb una nova edició de les esperades Festes de Roquetes, que enguany comptaran amb més de 180 actes al llarg d'11 dies, del 27 de juny al 7 de juliol. En parlem amb l'alcalde de Roquetes, Ivan García. Què tal? Com estem? Molt bon dia. Doncs bé, amb ganes ja de començar unes festes, enguany molt primerenques, però que esperem que, com tots els anys, siguin un èxit, i hi ha moltes coses que ens intueixen que seran un èxit. Enguany les festes es preveuen ser molt grans, tant en nombre de carrosses, de pubilles i hereus, que ara en parlarem, i a més l'eslògan és les festes de tota la vida. Per què s'ha escollit aquest eslògan? Bé, el dissenyador Ignasi Blanc ha escollit en aquest cas aquest eslògan perquè també volia premiar la gent gran que tota la vida han estat recolzant les festes i són uns dels principals actors de les festes, tot i que sempre nombrem la joventut, però en aquest cas també la gent gran estan allí i comparteixen tots els actes
ajuden moltes vegades els joves a poder rondar un ratet cuidant els xiquets i xiquetes i també era important destacar-los. Un homenatge a la gent gran, que al cartell no es pot veure una miqueta, no, el que veiem justament a l'Institut de Roquetes, no, cada nit de festes, no, al moment del ball, no? Entenc que ha captat aquest moment. Ha captat aquest moment, no és la realitat, perquè tenim la sort de que el ball de Roquetes està tot el poble, està la gent gran, però també està tot el jovent. La primera part estan a la seva zona, però després acaben sortint al recinte de ball, i això crec que no és lo normal a moltes poblacions, i que nosaltres en aquest cas ja portem molts anys, i és una cosa que hem de celebrar, perquè al final joves, grans i no tan joves estan units al mateix espai gaudint de la festa. I enguany els joves també tindran molt de protagonisme, realment, perquè hi haurà 70 pubilles i hereus, no? Pues sí, serà el tercer any que tenim hereus i hereuets, va ser una aposta important i crec que necessària, ha tingut a poc a poc molta acceptació, i enguany complim un rècord històric, que ens ha tocat, això ens ha tocat manejar tota la logística d'escenaris, s'han tingut que fer més grans, perquè clar, és molta gent dalt de l'escenari, però molt contents de l'acceptació que han tingut per part dels joves, però sobretot de les famílies, perquè és una setmana intensa, en molts actes, moltes vestimentes, ara este traje, ara este altre, i les famílies estan recolzant-ho, i des d'aquí donar-los les gràcies. És a dir, com que hi ha més pubilles i hereus, s'ha comptat amb més superfície als escenaris, no? Pues sí, ho vam comptar-ho, perquè crec que és una xifra important. Les festes de Roquetes comptaran en 670 metres quadrats d'escenari, això estem parlant que és una nau industrial, dividit en diferents espais, el més gran, com no és a l'Institut, per a les nits de ball, però també n'hi haurà un de gran ubicat a l'Hort de Cruells i un altre a la plaça dels Països Catalans, i després de més petits que aniran rodant, al Cosu Iris, actuacions de zumba de l'Aqua Roquetes per diversos llocs del municipi. Que també un dels actes, que són diferents actes, que esperen molt, és el concurs de colles, que a més a més els joves hi participen moltíssim. Doncs sí, ja portem uns anys que la joventut està implicada. No et sabré dir el número de colles, però són moltes. I comencem aquesta nit, que era una nit que se feia per a fer la presentació de colles, una nit més light per a la presentació de colles, per no haver de parar el ball tant de temps el divendres la nit, i que s'ha convertit en guany en una festassa, que farà que el demà els joves ja comencen el segon dia una mica en un estat més cascat, però al final és joventut i la joventut ho aguanta tot, i que esperem que avui puguem gaudir d'una festa que s'ha preparat importantíssima per a fer la presentació de penyes i per a que puguin gaudir del primer dia. Amb quines proves es comptarà enguany? Algunes entenc que de l'any passat, algunes de noves? Més o menys són les proves de sempre, n'hi ha de tot tipus, n'hi ha de fer-los córrer per tot el municipi, la participació al Cosu Iris és una de les importants, la participació a l'ofrena, hi ha proves de tot tipus, de preparació de truites, de tot tipus, i al final, l'últim diumenge per la nit, es farà l'entrega dels premis als guanyadors de les colles. També un dels actes emblemàtics de totes les festes és l'ofrena de flors i fruits, que enguany els gegants convidats seran Lluc i Pietat d'Ulldecona, no? Doncs sí, enguany les festes són, sembla que estiguéssim agermanats en Ulldecona per dos motius. Diumenge l'actuació conjunta en la banda de la Lira a la plaça dels Països Catalans també és en la banda d'Ulldecona, i el dissabte, com bé has dit, a l'ofrena estan invitats per a compartir el recorregut acompanyats dels gegants de Roquetes, dels gegants d'Ulldecona, que en arribar a l'Hort de Cruells faran la seva exhibició, i encantats que ens vinguin a visitar. Però potser l'esdeveniment més esperat per a roquetencs i roquetenques podríem dir que és el Cosu Iris, no? Sí, sempre ha sigut un dels dies, són dos dies, però dels dies més esperats històricament a Roquetes. Hi ha hagut molta implicació per part de tothom de fer carrosses. Segurament que els últims anys havia baixat la quantitat, no la qualitat, perquè la qualitat tenim la sort que no ha baixat mai. I enguany, fet que també participen les penes, hi ha hagut una explosió. Estem parlant de 30 carrosses que desfilaran. Déu-n'hi-do, 30 carrosses, eh? 30 carrosses. Cabran totes? Cabran totes, però farà allò que els altres anys passava, que quan passava una t'havies d'esperar que arribés fent la volta, i ara en aquest cas hi haurà guerra de boles durant tota la tarda, i això farà que els braços ho patisquen més a l'endemà. Es recomanen, no?, alguna espècie d'armadura, alguna cosa, no?, per protegir-se. Sí, perquè el fet, mínim. Un fet que ens diferencia a Roquetes és que fem la guerra de boles, i a vegades és una guerra molt intensa,
I des d'aquí sí que volia agrair sobretot l'alta participació, són 30 carrosses i el gran nivell de la qualitat de les carrosses. Jo no he vist alguna, però ara abans de vindre ho parlava amb regidors que n'han vist més i estan al·lucinats del nivell de qualitat d'elaboració de les carrosses. Pensem que les carrosses n'hi ha que s'estan preparant des del mes d'abril-maig. A totes les cases de Roquetes, estos mesos la gent està mirant la tele per la nit i tothom està fent boletes, joves, grans, els iaios ajudant, són molta quantitat de paper, molta feina, i això el que porta és que l'Ajuntament estem intentant promoure que sigui declarada una festa cultural d'interès nacional, perquè creiem que és una festa única, sí que es fa en altres municipis del territori, però en la qualitat d'elaboració de les carrosses, aquí sí que hem de traure pit, com a Roquetes no es fa a cap lloc, i més enguany que en la quantitat que hi haurà es podrà veure un gran nivell artístic, perquè al final és un nivell artístic, i es podrà veure allò que ens agrada als roqueteros i roqueteres, que el diumenge de tarda hi hagués un pam de confeti al carrer Major. Es pot desvelar alguna temàtica d'alguna carrossa o... Això, millor no. Millor anar a veure-ho, no? Que vingui la gent a Roquetes, que ho vegi, que allí veurà i ja podrà decidir quina seria la seva guanyadora. Hi ha un jurat extern, que és qui fa la decisió dels premis, i que vinguin a veure, que ho disquen, perquè és una festa, crec que ens fa únics al territori, i que vinguin i que participen. I d'algun altre any, no sé si voldries destacar alguna carrossa que et cridés bastant l'atenció? Bueno, n'han hagut de molt xules. Jo fa molts anys ne vaig fer una, i també vam treballar molt de temps, vam tindre la sort de guanyar el primer premi. N'hi ha molt de xules cada any, hi ha gent que se supera, i pel que m'han dit enguany n'hi haurà unes quantes que se recordaran. I de què era la carrossa que vas participar? Nosaltres vam fer en la colla un barco vikingo, en tota l'estructura metàl·lica per a fer la forma del barco, i va ser una feinada. Després vam tindre la gratitud del premi. I quan us va costar fer aquesta carrossa? Doncs vam començar a l'abril, hasta la setmana abans de festes. De fet, he parlat amb una colla de joves fa un moment, i m'han dit que se n'anaven a acabar, que encara els quedava feina, i això ja està aquí. Estan tots fent els últims retocs, no? També, dedicat al jovent, hi haurà altres novetats, com l'inflable aquàtic, el megalodon. És el primer cop que es portarà un inflable aquàtic d'aquestes dimensions? No, ja fa anys que se porta, el dimecres a la tarda, s'ubica al carrer Major. Hi ha hagut anys que són més grans, anys més petits, enguany és un tamany considerable. L'any passat ho va ser només perquè ocupava tot el carrer Major, però el tamany és considerable, i després de la paella és una bona manera de refrescar-nos i de pair l'arròs i agarrar, més que agarrar, perdre les forces, però els joves ho recuperen tot, i el bonic és que participen tots els actes. Que també comptarem amb una nova edició del sopar de la cabra, no? Sí, el sopar de la cabra, ells donen el color a la festa. Una de les proves és adornar les seues taules, se ho treballen molt, i és una de les nits màgiques on se reuneix moltíssima gent al pati de l'institut, i que, no ho he dit, però aprofito ja per a dir-ho, on el patronat des de ja fa molt de temps està treballant per a tindre les festes que tenim. Són moltes hores de dedicació, moltes hores que deixen estar la família a casa, sense ànim de lucre, interessats com ningú, i que saben que tenen el recolzament de l'Ajuntament per arribar allà on no es pugui arribar, perquè al final tinguéssim les festes que tenim, que són molt importants. T'agradaria destacar també alguna altra activitat que no s'hagi nombrat, però que creus que dius aquesta també és important per celebrar? Bé, és a destacar el fet que hi ha 5 menjades populars. Són menjades que cada menjada es fa un menjar entre 2.500 i 3.000 persones. Això dia a dia és una feinada molt gran, i destacar les menjades, que al final és un lloc d'unió entre tot el poble, i són tardes molt boniques que després sempre van acompanyades d'alguna altra activitat per acabar de passar la tarda. Destacaríem molts d'actes, les nits de ball. Les nits de ball, ja fa molts anys que el nivell artístic de les orquestes que venen és molt alt, hi ha nits enguany molt importants. L'Ajuntament ha col·laborat en la instal·lació de 2 carpes per protegir l'escenari, l'omega escenari, perquè és un escenari de 400 metres quadrats,
per a que si passa allò que va passar l'any passat, que una nit va caure un litro de pluja, vam tindre que suspendre el ball, i en aquest cas, enguany, si això passa, no caldrà suspendre'l, el patronat no perdrà els diners d'aquella nit i la població podrà gaudir de la nit de ball. Tot és superació, no?, d'alguna manera, que justament no, de les menjades i dels balls, no? Hi ha diferents abonaments per no haver de pagar, no, cada vegada que hi vas al ball el que val en concret, no? On es poden adquirir els abonaments i fins quan? Bueno, això és el boleto, el famós boleto, que hi ha molta gent que molt traiem durant l'any, són 4 pagaments durant l'any, o que en el cas que es vulgui ara es pot adquirir també la primera nit de ball a la guixeta del patronat de festes, de l'entrada del ball, o si no, contactant amb el patronat de festes encara podrà adquirir-lo, i al final és una manera de finançament per al patronat de festes per a poder fer tot el que fa, acompanyat sempre de l'Ajuntament, però poder-ho entre tots, fer-ho cada vegada més gran i tindre les festes que tenim. Per tant, expectatives per les festes de Roquetes d'enguany? Bueno, jo detecto moltes ganes, i això és bo, només cal veure la participació en tots els actes, la participació en les carrosses i en tots els actes, i això és bo, ara és esperar, l'alcalde sempre patix, quan se tanca la nit de ball és el que més descansa, sempre patix que tot vagi bé, que no ens passi cap cosa que haguéssim de lamentar, que tothom sigui cívic i respecte el mobiliari urbà i respecte el que és de tots, que respecti a tothom i que siguin unes festes que poguéssim recordar i preparar ja les de l'any que ve, que avanço que han de ser especials perquè l'any que ve Roquetes compleixen 75 anys i les festes majors, com no, també, a part de molts actes que puguen hi haure d'un any, les festes també hauran de ser rellevants en un any tan important per a la ciutat. Doncs moltes gràcies, Ivan, per venir aquí al districte 21 i esperem que vagin molt bé les festes de Roquetes. Moltes gràcies, a agarrar forces i a començar amb moltes ganes. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I nosaltres continuem al districte amb més propostes culturals. Com molts de vostès saben, demà és 28 de juny, un dia amb l'objectiu de reivindicar els drets del col·lectiu LGTBIQ+, el Dia de l'Orgull. Per aquest motiu, Tortosa ha organitzat el Juny d'Orgull, amb un mes d'activitats per a tots els públics. Avui en parlem dels actes de la recta final amb la regidora d'Igualtat i Feminismes, Marla Ixà, i el coordinador de l'acte, Roger Font. Què tal? Com esteu? Hola. Bones, què tal? Gràcies per convidar-nos. Amb moltes ganes del 28 de juny. La veritat és que sí, no? Però bé, abans de passar una miqueta amb els actes, que en són molts i a més molt interessants, anem a fer una mica de memòria, no? El Dia de l'Orgull ve dels aldarulls de Stonewall, no? Però tothom coneix aquesta història? Què en penseu? Jo crec que no, eh? No? Jo crec que la gent ha de fer una mica de història, ha de conèixer una mica d'on venim i que enguany es commemoren 55 anys d'aquests fets, que es diu aviat, però han passat moltes coses. De fet, la gent encara pregunta pel carrer per què celebrem l'orgull. Exacte. És important, a més, conèixer l'origen per saber fins on hem arribat. Sempre ho diem, no? És el conèixer per reconèixer i també en una diada com esta, que malauradament, ho diem així, encara ha de tenir aquesta part reivindicativa. Ja voldríem estar a una altra part, a una altra pàgina de la història on poguéssim dedicar-nos només a commemorar, a celebrar, a gaudir, a xalar, com diem nosaltres, però malauradament i més actualment en tots els discursos d'odi per part de grups d'extrema dreta i que també tenim molt recent ara, aquests dies, doncs veiem que hem de posar encara el foc en poder reivindicar drets, perquè estem parlant de drets de les persones i, per tant, de drets humans. Justament, últimament han hagut alguns discursos d'odi, com per exemple el de l'alcalde de Ribera d'Ondara, Albert Puig. Sí, encara no sé si ha dimitit o no, perquè per les xarxes es diuen moltes coses, però vam fer la denúncia aquesta setmana des de l'associació, perquè són discursos que en el moment en què s'institucionalitzen avalen moltes agressions al carrer, que és el que més por ens fa a dia d'avui per part de l'ultradreta al col·lectiu, en rebre aquestes agressions i que a més vinguin avalades per discursos que estan dins de les institucions. Per tant, no podem consentir que un alcalde, en el context d'un polític, sigui el que sigui, se pronunciï en contra d'un moviment i, a més, ens faci acusacions tan fortes com dir que som un càncer per a la societat. És molt greu i, per tant, s'ha de denunciar. El 28 de juny, entre altres coses, se celebra, però se reivindica i una de les coses que reivindiquem és erradicar aquestes violències que s'han perpetuat des que es commemora pràcticament el 28 de juny.
creu que pensaments com aquest existeixen ara mateix a Terres de l'Ebre i que, per tant, no és important reivindicar-ho? Segur, malauradament, sabem i hem de ser també molt conscients i molt realistes, i per això també la importància de tots aquests actes de reivindicar i de poder visibilitzar i de poder avançar en drets, com estàvem parlant. I això només se fa si des de tota la societat tenim aquesta mirada àmplia, una mirada inclusiva, una mirada de respecte, i que és necessari per allò que sempre diem de poder avançar cap a una igualtat efectiva, no? I que totes les persones, sigui quina sigui la seva identitat, la seva orientació, dona igual, al final estem parlant de respecte, de tolerància i d'anar cap a més enllà, que tothom pugui viure i expressar-se tal com és, tal com se sent, i evidentment, i també sí que vull recalcar aquestes línies roges que haurien de llaure també quan som càrrecs públics, no? Perquè ja no, moltes vegades ja no són expressions particulars, privades, sinó que ets un càrrec i per tant això també té una implicació i mai se pot normalitzar o fer determinats comentaris que evidentment tenen un impacte tan important i que hem d'erradicar, i d'aquí, no, també està a nivell de Tortosa, no, que volem avançar en aquesta campanya, no, i en aquest programa que hem tirat endavant i que estem preparant de la Tortosa lliure de discriminacions de tot tipus. Parlem de violències masclistes, parlem d'agressions LGTBI-fòbiques i parlem també de racisme, i també concretament, no, ara en aquest mes, en aquest lema que han posat de Tortosa orgullosa. A més, no, les Terres de l'Ebre també ha tingut una crescuda, no, en serveis i, a més, en col·lectius, no, com ha sigut, per exemple, el Unicorns Pride, no, també ara mateix s'ha creat espai Trans Terres de l'Ebre, no, la Bassa Mar. Com veieu, no, aquesta pujada de col·lectius i també de projectes que inclouen el col·lectiu? Fa molt de goig veure-ho, perquè és un territori molt ric en associacionisme, i això és molt important, que les entitats no només existeixen, sinó que estan actives, s'impliquen en els moviments socials i, a més, treballen de la mà de les institucions, que és una cosa molt important. Crec que és una tasca que s'ha fet des del Departament d'Igualtat i Feminisme, és molt important, el desplegament de la xarxa SAI i la implicació, la vinculació directa amb les entitats del territori perquè les polítiques es poguessin desplegar d'una manera coherent, és a dir, que vagin a favor o remant de la mà de les necessitats principals que tenen les entitats. I aquí les Terres de l'Ebre és algo molt màgic que s'ha produït. Des de fa 3 anys hi ha hagut com un ressorgiment dels moviments LGTBI i és algo molt màgic. Sempre ho diem, que moltes vegades les entitats van per davant. Això ha passat en el feminisme, també en el col·lectiu LGTBI, per ficar exemples. I evidentment, també des de les institucions, el que necessitem és treballar d'una forma coordinada. Jo sempre, a mi m'agrada dir, i també parlant més en visió de territori, que a Terres de l'Ebre tenim un avantatge. I és que tota la part de coordinació a nivell territorial és fàcil, és senzilla, ens coneixem tots, el contacte amb les entitats, en el món de l'associacionisme, i per tant és fàcil, no?, el poder crear aquestes sinergies i poder coordinar-nos per poder avançar al final d'una forma més ràpida, perquè tots volem el mateix, no? I evidentment a nivell local, i en aquest cas parlant des de la regidoria d'Igualtat, tenim un departament, no, detrás, el Departament d'Igualtat i Feminisme, que finança, que impulsa unes polítiques, però al final des dels ens locals, en aquest cas des de l'Ajuntament de Tortosa, hem d'impulsar-los, ho hem de creure, hem d'apostar, tenim els recursos, per tant hem de posar ara d'alguna manera el fil a l'agulla per poder impulsar totes aquestes polítiques i que siguin una realitat. Cada vegada els projectes no van increscendo, no? Podríem dir. I a més, enguany, crec que ha sigut per primera vegada, ha hagut tot el mes de juny, no?, amb activitats en motiu del Dia de l'Orgull, no? Ara en parlarem de les noves, però, bueno, quin sabor de boca teniu després de les que s'han fet fins ara? Bueno, hem anat fent, perquè el que sí que volíem era que no centrar-nos només en el 28J, que evidentment, ja ho diem, no?, és el dia i per tant s'ha de commemorar, i a més inclús el manifest ho diu, i el 28J ha de ser cada dia, perquè al final ha de ser una feina de taca d'oli. I sí que volíem també visibilitzar des de la regidoria i des de l'Ajuntament com una acció que s'impulsa tots els dies de l'any, i en concret han volgut fer este mes
de juny d'orgull, no? I que vam ja començar en posant les banderes i deixant-les tot el mes de juny a la balconada del propi ajuntament, però no només com algo simbòlic, sinó també per anar, com diem, anar fent accions, no? Teníem un pla transversal de polítiques LGTBI que ja estava iniciat, no?, l'anterior mandat, i que ara s'ha acabat. Han fet també un procés participatiu per a que, a més de les persones que formen part del Consell LGTBI a nivell de ciutat, també la ciutadania ne pogués opinar, pogués fer aportacions, i que properament se portarà a aprovació al ple, i d'alguna manera pues ha de ser el full de ruta, no?, d'aquests propers 4 anys en diferents accions, perquè les polítiques LGTBI, com moltes altres, són polítiques transversals i que s'han de fer des de totes les regidories, des d'esports, des d'educació, des d'urbanisme, des de tot arreu, i només així podrem avançar. I també hem fet les marxes exploratòries, que les havíem començat, i de fet encara en queden un parell. La setmana passada es va fer un cinefòrum a la biblioteca, demà a la tarda hi haurà un contacontes també, per a, en perspectiva, no?, també, i per en esta mirada de diversitat, no?, i evidentment el divendres, no?, fiquem una miqueta el que és el colofó final en esta Pride, en esta primera festa de l'orgull al parc de Teodoro González, on també convidem a tothom a partir de les 6 de la tarda. I no em vull oblidar, perquè esta tarda també l'Espai Jove col·labora i fa una creació artística a partir de les 5 de la tarda, i que per tant també esperem que molts de joves s'involucren, i per tant anem seguint fins a arribar al divendres en totes aquestes accions, on també aquest any tindrem un pregoner, que és Joan Guijarro, i bé, la lectura del manifest i totes les accions, que és un ventall d'accions destinades a tot el públic, des de comencem a primera hora, si vols explicar-ho tu, no, Roger? Sí, tenim un munt d'activitats. Primer, deixem que et digui que celebro moltíssim que ajuntaments com el de Tortosa facin activitats durant tot el mes de juny, perquè descentralitzar l'orgull permet crear més espais d'oci i sociabilització per al col·lectiu i per a la societat en general, perquè és el que ens fa falta a territoris com les Terres de l'Ebre, per evitar el sexili, per evitar que les persones del col·lectiu acabin marxant. Per tant, tindreu durant el mes de juny, però que a més es plantegi com una acció a llarg plaç de 4 anys, amb un mandat on hi ha moltes polítiques LGTBI implicades en molts departaments i en moltes àrees a un ajuntament, és molt important que hi hagi aquesta visió, que hi hagi aquesta perspectiva, i és necessari que passin coses durant tot l'any. Evidentment, el 28 de juny és un dia de celebració, s'ha de celebrar, i ho farem a lo gran, al Parc Teodoro González, que a més em consta que està ja a punt i preparat, mudat, amb un munt de banderes de colors, dels colors de la bandera LGTBI, LGTBI+, que estan tots els colors, la bandera més inclusiva que existeix, està penjada al parc, amb actuacions que es faran a la tarda de la Mar Grifoll, Marlo Lailo i Marc Sanz. Fan una obra de titelles adreçat al públic familiar infantil que es diu Han perdut els colors. És una obra que explica o que ensenya lo important que és tindre colors a la societat i com recuperar-los, com recuperar l'essència, amb la participació de la gent que vingui, que ens ajudarà a recuperar-los. Després continuarem amb el pregó de la mà del Joan Guijarro, amb les salutacions institucionals i amb actuacions dels 20 anys de la Megapubilla, actuacions drag de la Drag Steinburg, que a més farà un show molt interactiu i molt participatiu. Tindrem actuacions de la cantant Alba Paredes, de la DJ La Mono, que tancarà la nit, un col·loqui, una entrevista també en la que s'abordaran qüestions o perspectives familiars de LGTBI. És important que no fiquem només el focus en les persones del col·lectiu, sinó en les seves famílies, en el seu entorn social. Això es parlarà dins de l'acte. Serà una xerrada, no? Entenc, o sí, una taula rodona. Seria una taula rodona entre una mare i un fill, i ens explicaran la seva vivència de LGTBI. Crec que és molt important que tinguem aquests testimonis, perquè no només a les persones del col·lectiu ens fan falta referents, sinó que també a les famílies els fa falta famílies o gent de l'entorn de la persona del col·lectiu que també tinguin eines, recursos, o se sentin mirallades amb algú. També hi haurà, no?, una exposició fotogràfica, crec que s'inaugura el mateix dia. El mateix dia s'inaugura una exposició fotogràfica, i que bé, que també crec que serà també molt interessant. La tindrem a la biblioteca, disponible tot el mes de juliol, si no m'equivoco,
I bé, tenim totes aquestes accions preparades. Crec que del cartell ens hem deixat a Montse Marro i la seva companyia en este cabaret, en este cabaret de les Dives, i que, bueno, esperem que la gent ens acompanyi. També dic que hi haurà parades, que hi haurà altres entitats. També és important dir que hi haurà un temps per tu, el canguratge gratuït perquè aquests xiquets i xiquetes entre 3 i 12 anys que vulguin se puguin quedar allí, i també que les famílies puguin estar una mica més tranquil·les, relaxades en aquest entorn i en aquesta festa que hem preparat i que esperem que tingui una bona acceptació. I entre els estants una mica, què hi haurà? Hi haurà entitats de territori que donaran a conèixer els seus serveis que fan com a associacions. Hi ha persones que també fan artesania amb la bandera LGTBI o amb els colors de la bandera inclusiva i que també l'exposaran allí perquè la gent pugui adquirir els seus productes. I tindrem també un punt lilaïsat que va una mica més enllà del que es planteja com un punt lila a l'oci nocturn. Els punts liles crec que és important que estiguin no només en l'oci nocturn, sinó a qualsevol festa o a qualsevol espai de sociabilització per fer denúncia, però aquest punt lila irisat que plantegem és un punt lila irisat amb una caravana que té un espai d'atenció individualitzada que, per tant, permet a les persones que s'apropen a tindre una atenció més privada, en tant que la persona que s'apropa moltes vegades potser no vol preguntar en públic en una carpa i prefereix estar a un espai tancat. Tenim una caravana per anar a això, i també amb espai per estabilització a víctimes que pateixen violència masclista o LGTBI-fòbia, que dins d'aquesta caravana també s'ofereix aquesta possibilitat, i també la tindrem allà en exposició. Hi ha un vídeo dins que explica una mica el funcionament d'aquest tipus de punt lila. A més, no, ja per acabar, també hi haurà les marxes exploratòries, no, com bé has dit abans, que ja se'n porten fent unes quantes, ara quedarà al barri del Temple i de Sant Llàtzer. No? De les últimes que s'han fet, s'ha pogut treure alguna conclusió? Bueno, en les marxes sempre fem el mateix, perquè l'objectiu de la marxa al dia pròpiament que se convoca a les dones, perquè també, vull dir, no, són marxes que sempre són no mixtes, però que el que se fa és visitar aquell barri in situ i poder identificar, i això permet identificar aquests llocs on les persones, en aquest cas les dones, se senten insegures o s'han sentit insegures en algun moment. A totes ens ha passat que hi ha llocs de la nostra ciutat, del nostre barri, que de dia vas tranquil·lament i de nit, ui, mires cap atràs o te canvies de cera o fins i tot de carrer, no? Llavors, l'objectiu és que una vegada s'acaben, que s'acaben la setmana vinent, llavors l'empresa que les ha fet, que és una empresa especialitzada en fer-les, ens fa un informe devolutiu i ens va demanar fer un informe devolutiu de tota la ciutat de Tortosa en tots els seus barris. I a partir d'aquí tindrem la informació per poder prioritzar aquelles coses, evidentment, que hem de millorar, i segurament que n'hi haurà que són més urgents que d'altres, i a partir d'aquí també farem aquest informe devolutiu, el compartirem en totes les persones que s'han anat convocant, que a més de persones concretes que convoquem, poden vindre les dones del barri que vulguin. La setmana vinent, com tu has dit, ens queda el barri del Temple el dia 3 i Sant Llàtzer el dia 4, i llavors ja acabaríem, ja esperem, durant el mes de juliol, tenir aquesta identificació. I també al voltant, com ara Roger parlava dels punts lila, estant amb una altra novetat, és que els punts lila, per una raó que és que teníem disponible recursos per una subvenció que havíem demanat al Departament d'Igualtat i Feminisme, també el que hem fet és que els barris, tots els barris més grans i també els pobles, Regués i Vinallop, tenen una nit de punt lila que ells escullen, perquè sempre ells identifiquen aquella nit que pensen que pot hi haure més gent. L'objectiu del punt lila, com ha dit Roger, no és només atendre, que evidentment també acompanyar quan una persona li passa alguna cosa, però tota aquesta part més preventiva i també de visibilitzar i que tot el jovent i no jovent se fiqui al cap quina societat volem. I per tant, al final, si tu ja no és el que tu facis, digues o com actues, és el que està fent la persona que està al teu costat, i a lo millor quan tu a un amic o a un company teu li dius ei, per aquí no, o este comportament teu no m'agrada, l'altra persona ja no seguirà, i per tant també pensem que és una cosa important i que hem impulsat i que s'està fent. Un acte, per tant, quedarà molt complet, seguríssim. Expectatives de més o menys de com anirà?
A mi hi ha bones sensacions. Eh? A més, a les xarxes socials, este matí he entrat al Facebook un moment i he vist que un munt de gent havia compartit aquest cartell que tenim aquí. Mm-hmm. O sigui, que això és una molt bona senyal. Veurem com, sent la primera vegada que es fa un festival d'aquestes característiques a Tortosa, com respon, però jo crec que anirà molt bé. No ens podem comparar a la Pride. Però comencem a sembrar la llavor. Poquet a poquet, no? Exacte. Estan a creixer. Doncs moltes gràcies, Roger i Marc, per venir aquí al Districte 21. Gràcies. Gràcies a tu. I nosaltres continuem al Districte amb més propostes culturals. I ara és el moment de presentar el grup de punk i heavy metal Auto de Fe, que este mes de juny han estrenat el seu segon single. En parlem amb el baix, Eric Quevedo, i amb la veu i guitarra, i també el nostre company a Canal 21, Ferran Giovaní. Què tal, com estem? Molt bé. Molt bé. Bona tarda. Que bona tarda. Bona tarda. Bueno, tu, Ferran, vens un grup, vens per un altre, no pares, no? Sí, jo justament vaig venir fa poc per una altra banda que tinc, però bueno, avui estem aquí per parlar d'Auto de Fe, que és... Que bueno, és un projecte que va començar el 2019, realment. Clar, això te la volia preguntar. És un grup que ara, no, us presenteu oficialment, però porteu més temps, no? Tocant i assajant. Sí, el que passa és que el 2019 ens va agafar després la pandèmia del Covid, després problemes amb membres interns, no sé què, i va quedar com molt, molt apartat, este projecte. I fa poc se va incorporar el company Eric, al baix, i vam dir, això ho tenim... Això ha de començar, això ha de tirar endavant. I ja vam gravar el nostre primer videoclip, que ha sortit un videoclip, un single, que l'estem escoltant ara, de fons. I bueno, és la nostra carta de presentació. Uh-huh. A més, el vostre nom és Auto de Fe, no? Auto de Fe, els autos de fe eren una altra cosa, però no sé si està basat en el significat en si de la paraula o és per un altre motiu. El significat surt de que una vegada ho vam veure en puesto. Me va fer gràcia, ho vaig proposar als companys i vam dir, sí, sí, fiquem este nom provisional, ja pensarem un de millor. I s'ha quedat així. I així es va quedar, saps? Però no, la nostra música, de moment, no té cap tipus ni de crítica ni de temàtica relacionada amb l'època de la Inquisició ni de l'Edat Mitjana. No. Tu estàs d'acord amb el nom, Eric, però? Sí, sí, jo no m'he ficat molt a debatre en el tema del nom, però... Sí. Home, ja t'està bé. Igual vindrà nou i canviarà el nom del grup, saps? No estaria bé. Sí, home, mira, seria... T'imagines? No sé. Dient, sí, sí, vinc a tocar, però el nom l'hem de canviar. Però el nom, este no m'agrada. Home, però seria una aportació, no? No. Torna a fer el logo, torna a explicar-li a la gent. El logo que no el vas fer tu, el va fer un company. Sí, el logo el va fer un altre, també. Qui el va fer, el logo, se pot dir? Un amic de Marc, del guitarra, Montesó, que... O sigui, el logo era provisional i a la setmana... el nom era provisional, perdó, i a la setmana ja ens havia fet el logo. Uh-huh. Provisional, provisional, i és el logo que hi ha oficial al videoclip i tot. I així va sortir el nom. Igualment, no? La cançó que heu estrenat, no? De Mi Demonio Interior, que és la que està sonant, crec que ara mateix, està basada en una història, no? Que també mostra els inicis, no?, de la banda, és una mica l'origen de com va sortir. Bueno, la que sonava era L'Aranya, ara. L'Aranya, sí. Ara tenim Mi Demonio Interior. Bueno, la cançó del Demonio Interior la vaig escriure, la lletra la vaig escriure jo mateix, l'any 2022, perquè l'any 2022 va ser un any que jo vaig estar fatal. No sé si puc parlar de depressió, però bueno, no cal entrar en estos termes ara. I va ser un mal any, molt mal any, vaig estar al pou, i em va sortir esta lletra, no sé si com una autoajuda a mi mateix, i no faré la filosofia de gràcies a esta lletra ho vaig superar, no? Però, a base de més coses, no? Però la lletra va d'això, és a dir, no, la lletra no és inventada, és literalment lo que jo en aquell moment m'he passat pel cap, i va d'això, i el videoclip, hi ha un actor que interpreta un personatge, però realment sóc jo mateix, o sigui... L'estic cantant en primera persona, però literalment. Justament no vas passar una època dolenta, no?, la teva vida. No sé si vols llançar a l'audiència algun missatge o algun consell per sortir-se'n d'aquesta situació. No, en el teu cas, com fas una cançó, potser això et va ajudar una mica, però no sé si pots llançar algun altre consell. Suposo que... Bueno, per començar, no sóc l'indicat per a donar consells a ningú, però que s'agafen a algo que els ajude a tirar endavant i que no se'n rendisquen mai. Sí, expressar-se en general va molt bé, per a superar. Ja sigui que escriure música o escriure per a tu mateix o dibuixar o el que sigui, sempre...
Com a músics, no? Vosaltres us ompli la música, però, sí, no? Per exemple, els artistes llanceu aquest missatge, no? De fes el que t'agrada i el que puguis desfogar-te, no? I explica-li a la gent, també. Parla amb els teus amics, saps? Que no et quedes a casa tots els dies. O al local. O al local, eh? Al local a fer cançons que bueno, que bueno, l'excusa de fer cançons, però... Anem a centrar-nos en lo local, no? En el tema de composar. Com us organitzeu a l'hora d'escriure i de crear música? Pues, clar, fins a la incorporació d'Eric, normalment les lletres les he escrit totes jo, i la música sí que, sobretot, la fem entre Marc, l'altra guitarra, i jo. Llavors, posem en comú la bateria i així surten les cançons. Però a l'arribada d'Eric, això ha canviat una mica, doncs perquè ell també participa de la música i està començant a participar de les lletres, oi que sí? Poquet a poquet, no? L'altre dia em va portar una lletra i estem treballant en ella i per això que no... Entenc que cadascú no té influències diferents i això fa que després les uniu, no? No sé quines són les vostres influències. Bueno, pues en general lo heavy metal, sí que, per exemple, a la guitarra li agrada més lo heavy metal més clàssic, més pureta, més dels 70, dels 80. Nosaltres dos ens agrada també lo heavy més clàssic, però, per exemple, també ens agrada molt lo més extrem, que és el que es fa avui en dia, que és un tipus de música més ràpida, més tècnica, però, bueno, no... Intentem que hi haguen rasgos d'això a les cançons nostres, però no és... El metal que es fa modern no és el que fem nosaltres tampoc. Sí, el poder fer no va de metal extrem. Claro. A mi m'agrada fer la broma de que s'entén el que diem quan cantem. Sí. I s'entén les lletres. Però a poc a poc sí que ens agradaria igual deixar-nos influenciar per este metal més modern, més extrem. Però almenys de moment la carta de presentació és un... Te transporta un heavy més clàssic, més dels anys 80, diguéssim. Hem parlat una miqueta de Mi Demonio Interior, no? Que bueno, està basat en la teva etapa, no? Més així, més fosca. Però, bueno, ja m'entens, no? Però també heu estrenat L'Aranya, no? De què tracta aquesta cançó? Pues L'Aranya no tracta de res. És a dir, és completament oposat a la cançó de Mi Demonio Interior, perquè igual que la del demoni és molt meua i molt sentida, la de L'Aranya no va de res. O sigui, estàvem un dia fent uns acordes, un ritme que ens agradava. Ah, això pot acabar sent una cançó. Sí, sí, guai, guai, guai. A veure, canta algo. I vaig començar a dir coses per damunt que quedaven bé i va d'això. El que passa és que li vaig trobar el significat després. O sigui, quan ja la vaig acabar tota, la cançó és com una espècie de com queda la mort, te vindrà a buscar... Perquè jo també en aquell moment estava mirant una sèrie d'anime que es diu Hunter x Hunter. I bueno, L'Aranya i tal, bueno, qui mira la sèrie ho podria entendre. I com que em vaig inspirant això, però no té cap significat, o sigui, el significat li vaig trobar després. La mort, aquests temes, fa poc també te l'has tatuat al braç. Té alguna cosa a veure amb el tatuatge, en este cas? No ho sé, potser estic obsessionat en la mort, però bueno, és un tema que m'agrada. En este tipus de música has tocat molt, aquest tema també. Sí, també és veritat. Clar, és que no parlaràs de... No, no ho sé, de que bonic és despertar-te pel matí. Claro. En este cas, Eric, has pogut influir més en aquesta cançó o és una mica també com l'altra? Jo, quan vaig arribar, ja estava feta aquesta cançó també. Ara estem treballant en cançons noves i potser sí que porto ja més el meu granet d'arena, però per aquestes dues que han tret ja estaven fetes. Fins quan haurem d'esperar per sentir una altra cançó? Igual a l'octubre. A l'octubre. A mi m'agradaria que no tardés molt més. Però bé, ja tornarem, no? Podeu donar alguna pista de com anirà aquesta cançó? Pues la següent que estem treballant, que segurament serà la que sortirà, va també d'una vivència personal meua, que és que vaig estar... Bueno, la que era la meva parella en aquell moment, vaig estar acompanyant-la més d'un any a teràpia. I era per una... teràpia de trastorn alimentari, però anava a teràpia amb gent addicta a cocaïna, alcohol i altres coses, com el joc, per exemple, però sobretot cocaïna i alcohol. I clar, tens que fer vida amb aquesta gent, perquè fent molta teràpia de grup, jo com a parella l'acompanyava, i em vaig inspirar i la següent cançó va d'això,
va de... Des del punt de vista d'algú que es vol desintoxicar, es vol salvar, no? I bueno, és una cançó també de superació. Mm-hmm. Totes les cançons aniran una mica en la mateixa línia, també d'aquí endavant, o...? Bueno... O encara no es sap. És que crec que no hi ha terme mig, és a dir... Aneu escrivint sobre el que passa al moment, no? O vivències personals fortíssimes, no? De que te les sents a la carn, mm-hmm. o que no van de res, les cançons. Mm-hmm. Però sí, no, van de vivències i... Experiències de lo que sents, de lo que sentim mm-hmm. en algun moment de la nostra vida i reflexionar una mica. Que no mos inventem res. Lo que mos tot passa, és 100% real, no? Sí, claro. Una mica de filosofia i una mica de... Bueno, que som heavies, no? Sí, sí. Que pare que... Que sí, no, que sigui dur. Que pare que dur. Però que va, són tot coses que ens passen. El pròxim repte no és treure la cançó a l'octubre, però no sé si a un plaç més llarg teniu alguna meta posada. Bueno, l'objectiu és treure un disco. Uh-huh. És a dir, han tret dos temes. A l'octubre, com t'hem dit, volem treure una altra cançó, però segurament anirà acompanyada d'una altra, és a dir, dos singles més. I després, eventualment, tot això ha d'acabar conformant un disc que ja sortirà segur l'any 2025. Uh-huh. Doncs moltes gràcies, Ferran i Eric, per venir aquí al Districte 21. Ara, tot seguit, escoltarem la cançó i podrem veure el videoclip, però bueno, us volia agrair abans per haver vingut aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres ens acomiadem d'aquest programa amb la cançó Mi demonio interior d'Autodefe. Estoy arrepentido, no encuentro mi salvación.